Amb Juanma Rodríguez com a cap de llista, Som BNG es presenta a aquestes eleccions com l'alternativa política capaç de tirar endavant una altra manera de resoldre les necessitats de la ciutadania, posant els seus problemes reals al centre del que haurien de ser les prioritats d'un govern i allunyant-se de projectes faraònics que només generen, diuen, més deute municipal. Problemes com l'habitatge, l'accés a productes bàsics o el manteniment i la neteja de la via pública. Vilanova juga entre el canvi de veritat, un canvi que doni una solució als problemes de la gent, o un recanvi que passaria doncs, pels partits que han governat sempre i que al final doncs, en el que pensen és en repartir-se les cadires i no en les solucions. Han passat 8 anys des que Som BNG es va presentar a les eleccions i encara seguim aquí. Seguim lluitant amb els mateixos ideals i sobretot sense vendre'ns per cap cadira.